El Consell Econòmic i Social de Barcelona ha presentat un informe que analitza l'impacte de les entitats del tercer sector a l'economia del país i la ciutat. L'informe revela que les entitats socials catalanes van facturar més de 5.500 milions d'euros l'any 2007 i les de Barcelona gairebé 2.000, és a dir, un terç de la facturació total del tercer sector social català. A més, es calcula que compta amb prop de 100.000 persones contractades. La dimensió efectivament econòmica del tercer sector social o dels serveis socials en un sentit més ampli és important per la nostra economia, tant, insisteixo, pel pes que té des del punt de vista econòmic, per la generació de llocs de treball que ha aconseguit, com també per la incidència que té, i crec que aquest és un tema de màxima prioritat i de màxima actualitat en aquests moments pel que fa a la cohesió social. A Barcelona, en total, hi ha 2.650 entitats del tercer sector social que treballen per a unes 600.000 persones destinatàries. A Barcelona hi ha uns 35.000 professionals que treballen en aquestes entitats, més de 100.000 professionals al conjunt de Catalunya. Representa a Barcelona l'1% del Producte Interior Brut català i quasi el 3% del Producte Interior Brut a nivell del país, a nivell de Catalunya. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha reivindicat la necessitat d'una llei de mecenatge per afavorir el tercer sector i ha recordat que l'objectiu de l'Ajuntament és solucionar el problema del treball i de l'habitatge. Jo sostinc que Barcelona ha de tenir un parc d'habitatge de lloguer a un preu modest. Nosaltres no hem de vendre, nosaltres hem de ser capaços d'impulsar. Moltes coses les podem fer i espero que les puguem fer amb el tercer sector, impulsar habitatge a lloguer amb un preu mòdic que permeti que la gent vingui, visqui amb dignitat. Si no fem això, anem a una catàstrofe. L'informe conclou que tant a Europa com al conjunt de l'Estat, les entitats del tercer sector han incrementat la seva ocupació en el període 2002-2010 i que algunes d'elles, com per exemple les cooperatives, responen millor a la crisi econòmica.